Aquest programa tenia previst, i té previst, invitar l'Obra Cultural Balear, en un proper programa que estarà, suposo, cap al dia 11 de maig. Però avui hem invitat també a Tomeu Matí com a representant de l'Obra Cultural, perquè el dia 5 se celebra la gran diada de la llengua catalana. I volíem que ens expliquessis una miqueta què serà això. Un bon vespre, primer. Bon vespre. Què serà la diada? La diada esperem que sigui una de les grans mobilitzacions de la història de Mallorca en favor de la nostra llengua, la nostra cultura i la nostra identitat. Nosaltres tenim previst un programa important d'activitats, però en qualsevol cas aquesta diada també volem deixar clar que entronquen les diades per la llengua i l'autogovern que han fet des de l'any 95, que més o manco n'han anat fent una cada any, i enguany ens havíem proposat, el curs 2006-2007 ens havíem proposat, en comptes de fer una diada a l'any, fer un any de diades. En aquest sentit, hem volgut fer aquesta campanya que li hem posat Sus Mallorca, que culmina dia 5 de maig, amb aquesta, esperem que gran diada per la llengua i l'autogovern, que farem a partir de les 5 de Sora Baixa i a la plaça d'Espanya, i a les 6 de Sora Baixa, plaça Major de Palma. És a dir, la gran convocatòria és, per tant, a les 18 hores, a les 6 de Sora Baixa, a la plaça Major de Palma. Vaig tenir aquí, sembla que la setmana passada, en els joves de Mallorca per la Llengua, a l'Esperança, Mateu i en Contreras, que estan organitzant Escorrellengua. És al final, em va dir que també al final es fusionava. Efectivament, també Escorrellengua conclourà dia 5, que arribarà també via plaça Espanya, carrer de Sant Miquel, és a dir, això serà el darrer tram, diguem, no? I arribarà a la plaça Major de Palma, on la gent que esperem que ompli la plaça rebrà també la torxa d'Escorrellengua. Posa, per algun post, que hi ha 25 entitats de les illes que s'uneixen per celebrar aquesta diada. Aquestes 25 entitats són, lògicament, cíviques, són apolítiques, encara que el de polític sigui una història una miqueta... Efectivament, és a dir, això són les entitats que formen la comissió organitzadora de la Diada per la Llengua. Aquí hi ha, bàsicament, sindicats, associacions juvenils i d'estudiants, per exemple, escoltes, esplais, els sindicats estudiantils, ara mateix els joves de Mallorca per la Llengua, el GOP mateix, en fi, les entitats més, diguem, representatives de la societat civil mallorquina. A partir d'aquí, el que hi haurà aquests dies és entitats que aniran també donant el suport. I entre aquests esperem que hi hagi els partits polítics i la resta d'organitzacions i d'institucions públiques, no? El sortir al carrer vol dir una societat viva, vull dir, no és gens negatiu. A vegades, ara fa poc s'ha sortit bastant al carrer, vull dir, Salvem Mallorca segueix fent la seva campanya, sembla com si la gent, al final de tant punxar-la, aconseguiran que inclús prengui partit i que prengui... Era una societat bastant acomodada, molt tranquil·la, on tanmateix és una frase habitual, no? Creus que està mobilitzant alguna cosa? Sí, jo crec que també aquests darrers anys aquell tòpic de Santiago Rossinyol, l'Illa de Calma, perquè fa mobilització ciutadana, jo crec que ha quedat fent miques. Actualment hi ha dos grans eixos, diria, que són els grans mobilitzadors de la ciutadania. Per un costat, tot l'aspecte de defensa del territori, defensa del medi ambient, en certa manera crítica a la corrupció política, no? És a dir, tot aquest entorn. I per un altre, que va molt paral·lel i que realment hi trobaríem moltes connexions, tot allò que fa referència a la defensa de la nostra llengua, a la defensa de la cultura pròpia d'aquí, a la defensa de la cultura tradicional i popular, a la defensa de majors cotes d'autogovern, en fi, tot aquest tema que podríem dir drets col·lectius dels illencs, dels Illes Balears i, en aquest cas, dels mallorquins. Crec que són dos elements que han estat generadors els darrers anys de molta activitat, de molta energia positiva, de molta força, i efectivament, evidentment, això ve perquè hi ha unes raons, és a dir, probablement que a les Balears tinguem
el moviment ecologista més important de l'estat espanyol com a mínim i de bona part d'Europa, per un costat és una bona notícia perquè vol dir que és gent, efectivament, que som un poble viu, que som un poble decidit a treballar i a lluitar i a guanyar el seu futur, però per un altre indica també que som probablement un dels territoris on hi ha agressions més dures, on la gent viu amb més angoixa tota aquesta destrucció territorial que si enllaces és després destrucció patrimonial i és després, per tant, destrucció cultural, lingüística, etc. Tot va molt plegat. L'altre dia sentia, l'altre dia no, ahir o abans d'ahir màxim, el president de l'Obra Cultural Balear, quan deia, durant aquests últims 4 anys ha caigut pluja àcida. Vull dir, és fort, És fort, però probablement dins el llenguatge metafòric en què se movia el nostre president, tenia tota la raó. És a dir, mos han fet passar molt malament aquests 4 anys, en els que estimam la nostra terra, la nostra llengua, la nostra cultura. Molt malament, perquè hem vist una cosa que no s'havia vist mai, que és des d'institucions democràtiques, des d'institucions elegides per la ciutadania nostra, des d'institucions que tenen com a raó de ser la defensa, entre d'altres, però la defensa de la nostra llengua, la promoció de la nostra cultura, i totes d'aquestes eines, que en teoria són per afavorir això, se les ha pervertit i se les ha utilitzat en contra de tot això. Hem vist com s'han fet decrets, iniciatives legislatives que han anat a minar els poquets avanços que havia fet la nostra llengua, per exemple, en el món de l'ensenyament, per exemple, en el món de l'administració pública. No parlem, Ventura no és el lloc idoni parlar de la